Hola, benvinguts una setmana més a Medi Ambient. Avui dedicarem tot el programa a recórrer el camí del Sant Greal. Ho farem a cavall i seguint els 500 quilòmetres que enllacen el Prepirineu d'Osca amb la Plana de València. Un camí on, a més d'història i llegenda, podem trobar una bona representació de la vegetació i la fauna pirenaica. Un abans i comencem. Coge parte del Camino de Santiago, vías verdes, la Vía Augusta, la Ruta del Cid. Entonces, al fin y al cabo son rutas que existen y la idea es crear un camino nuevo que va desde el Pirineo hasta el Mediterráneo. San Juan de la Peña, el principal valor que tiene desde un punto de vista florístico es que en un espacio muy reducido, hay que decir que el espacio protegido son apenas 200 hectáreas, pues reúne distintos tipos de vegetación muy contrastada. Entonces, en estas paredes, que son, la verdad que son privilegiadas en cantidad de especies de rapaces, podemos encontrar el buitre leonado que hemos mencionado, el águila real, el halcón peregrino, el alimoche y sobre todo la más emblemática de todas ellas, que es el quebrantahuesos. El quebrantahuesos es de la familia de los buitres y es el único ave osteófaga del mundo, o sea que come huesos. El camí del Sant Greal comença a Sant Juan de la Peña, a Osca, i acaba a la Catedral de València. En total 500 quilòmetres que un grup de genets ha recorregut durant 2 setmanes per a recordar l'antic pericle que, segons la tradició, va fer el Sant Greal. La ruta, a més, ens permet acostar-nos als densos boscos mixtos del Prepirineu i a algun dels animals més amenaçats de tota Europa, un d'ells el trencalossos, l'única au de tot el món especialitzada en alimentar-se d'ossos. Ja en terres valencianes passa per la Calderona. Des d'ací els convidem a reviure la història i el paisatge del Sant Greal. Un grup de genets dirigeixen els cavalls pels camins del Prepirineu d'Osca. Mentre els cims més alts conserven encara la neu, estos viatgers es disposen a reviure una antiga tradició: seguir el camí del Sant Greal, una ruta que comença al monestir de Sant Juan de la Peña, prop de Jaca, i acaba a València. Abans de començar la llarga marxa, anem a conèixer l'origen d'este camí. La recerca del Sant Greal, la copa utilitzada per Crist en l'últim sopar, està unida a llegendes i mites medievals que li atribuïen el poder de la vida eterna i altres miracles. Personatges com el rei Artús i els cavallers de la taula redona es relacionen amb l'empresa, dins un món amb més fantasia que realitat. Novel·les de cavalleria i romanços populars prodigaren el relat sobre este símbol de la cristiandat. Més recentment, el cinema ha aprofitat el filó d'aventura i llegenda. En la vida real, la recerca del Greal ens porta a la Catedral de València. Segons la tradició, en una de les capelles de la seu es venera el Sant Calze. La part més antiga és el recipient de la copa. Els estudis realitzats consideren que va ser tallada entre els segles II i I abans de Crist en algun taller oriental. La resta d'ornament va ser afegit entre els segles X i XII, probablement en un taller cordobès. La primera documentació escrita de la peça és del segle XII. La relíquia, reconeguda per l'Església, va acabar així seguint un llarg pelegrinatge. Arribà en Sant Pere a Roma i en Roma estigué uns quants, molts anys, fins que Sant Llorenç, que era de Huesca, va veure que ni corria perill y ante la posibilidad de que fuera profanada o se la emportaren, entonces la envià on la tingué que enviar, pues a sa casa, al seu lloc, a Huesca, per a que la guardaren allí
lluny dels perills que podia córrer en Roma. Després d'un periple per diferents ciutats aragoneses, el calze es disposita al monestir de Sant Juan de la Penya, a Osca, el 1071. Un centre religiós relacionat amb la fundació de la Corona d'Aragó. Així estan soterrats els tres primers reis, Ramir I, Sanç Ramírez y Pere I. ¿Cuál es el origen del monasterio? Fíjate, yo creo que esto es un sitio de un culto muy anterior al cristianismo. Aquí, como muchas veces en toda España, pues pudo haber perfectamente una adoración a la peña, al agua, a la naturaleza, y luego, como hace el cristianismo muchas veces, tapa ese culto anterior, primeramente viniendo eremitas y luego ya construyendo un monumento, un monasterio. Estamos ahora en el claustro, ¿no, José Luis? Sí, y es quizá además la parte única del monasterio. Este claustro era un patio interior, como son todos los claustros, pero lo que le hace prácticamente único en el mundo es que no ha tenido nunca techo, porque tiene de techo lo que es la misma peña. Lo que vemos también muchos estilos, ¿no? El claustro románico, luego hay otras... Es la evolución lógica de cualquier monumento. Aquí en el monasterio viven prácticamente 1000 años, entonces lo adaptan y lo modifican pues según la moda en cada época. Fíjate, aquí en muy poco espacio pues vamos a encontrarnos tres estilos de arte. Tienes el románico del claustro, tenemos el mozárabe, fíjate esta puerta, que es una puerta con un arco de herradura, y luego tenemos esa capillita de ahí, que a mí me parece una capillita encantadora. Es una capilla del siglo XV, se llama la capilla de Sant Victorián. Estos murs acolliren el Sant Greal durant 4 segles, fins que el 1437 es trasllada a València per instal·lar-lo a la catedral. Des d'aquell moment el calze ha eixit de manera esporàdica de la seu valenciana a causa de guerres i altres esdeveniments. Un dels últims viatges es va produir el 1956, quan va tornar a Sant Juan de la Penya. Al llegar al viejo monasterio, la venerada reliquia es depositada en un altar levantado en la que fue iglesia primitiva. El Santo Cáliz estuvo en el monasterio de San Juan de la Peña 686 años y después permaneció en Valencia y otras ciudades a las que fue llevado cuando las guerras e invasiones impusieron su traslado. Después de los emocionantes actos celebrados en tierras de Aragón, a las que fue llevado el Santo Grial, la apreciada reliquia llega a Valencia y es trasladada a la catedral por el arzobispo de la ciudad en un majestuoso desfile. Vora 50 anys després, hem tornat a Sant Juan de la Penya. Assistim als preparatius d'una llarga marxa per recórrer a cavall l'antic camí del Sant Greal, entre Osca i València. 7 genets i 2 amazones formen l'expedició organitzada per la gestora turística de Sant Juan de la Penya i la Diputació de València, amb la col·laboració d'ajuntaments i altres entitats. És una expedició de treball que servirà per recollir informació sobre quin és el millor traçat i les sendes més adequades per caminants, bicicletes o cavalls. La credencial expedida por San Juan de la Peña, con el sello de salida de San Juan de la Peña y del Camino del Santo Grial. Vosotros debéis de poner aquí vuestro nombre, es la fecha del día de hoy y posteriormente por cada población que paséis os pondrán el sello en los ayuntamientos o en alguna asociación cultural. La idea es también intentar dar un poco la importancia que merece el Santo Cáliz y los lugares por donde estuvo, como es la Catedral de Valencia y como fue San Juan de la Peña. Pero la idea también es dar una alternativa a todos estos pueblos y todas las rutas que, como bien has dicho, recorren todo Aragón y parte de Valencia, teniendo en cuenta que son, al fin y al cabo, son rutas que ya están allí, porque coge parte del Camino de Santiago, Vías Verdes, la Vía Augusta, la Ruta del Cid. Entonces, al fin y al cabo, son rutas que existen y la idea es crear un camino nuevo que va desde el Pirineo hasta el Mediterráneo. Aiustorum nostrum in nomine Domini, qui feci celum et terra. La benedicció anuncia l'inici de la marxa des del monestir. Estos murs mil·lenaris són el punt de partida d'uns pelegrins del segle XXI. Els espera un llarg i apassionant camí. Cavalls i genets tenen per davant 2 setmanes de viatge. Travessaran 15 poblacions d'Osca, Saragossa, Terol, Castelló i València, destí final de la ruta.
El camí aprofita antigues sendes que durant segles han servit per a comunicar nuclis urbans i per a traslladar el ramat. Ara els cavalls recorreran 500 quilòmetres fins a arribar a València. Abans de seguir el camí, volem fixar-nos en la gran riquesa natural del Prepirineu d'Osca. L'altura màxima d'esta zona és d'uns 1.500 metres, als peus dels Pirineus, que dominen la vall, amb els cims coronats per la neu. Sant Juan de la Penya, a més del seu valor històric, està protegit amb la figura de monument natural, que abarca 200 hectàrees. En este reduït espai es concentra una gran diversitat vegetal i faunística. És un punt privilegiat dins d'Europa, on coincideixen dos tipus d'ambients ecològics. Per una banda, l'eurosiberià, més fred, caracteritzat pels avets i els fajos, que formen atapeïs boscos, que creixen al pas dels rierols formats pel desgel de les neus pirenaiques. L'altre ambient, més càlid, el forma la vegetació típicament mediterrània, que suporta més bé el calor i la posició de solana. Cada ambient té adaptada una fauna específica. Per damunt de tot domina el voltor comú, que troba en els penya-segats més elevats les cavitats adequades per a fer el niu. La població d'este gran carronyer ha experimentat un gran creixement en els últims anys. Molt diferent és la situació d'un altre carronyer alat emblema dels Pirineus, el trencalossos, una de les espècies més amenaçades d'Europa i l'única au que s'alimenta d'ossos. Cuando llega a un cadáver, la parte del festín que le toca suelen ser los huesos. La costumbre que tiene es de cogerlos y como no tiene la capacidad para romperlos ni con el pico ni nada, lo que hace es usar unas zonas con rocas y tal, donde los deja caer desde cierta altura. Esos lugares se les llama rompederos. Entonces ensaya y los tira varias veces hasta que consigue romperlo. Entonces cuando se come el tuétano, llegándose incluso a tragar pedazos de hueso de tamaño bastante importante. Aquí en San Juan de la Peña hay una pareja criando. En toda la península solo cría en los Pirineos con regularidad. Y en el resto de la península ya no lo vamos a ver más que de paso. Y lo mismo ocurre en el resto de Europa. En el resto de Europa tampoco cría, no siendo en Grecia y en algunos países ya. Pero en Europa la mejor población, la más numerosa y la que está en mejor estado de conservación, la tenemos aquí en el Pirineu. En tot el Pirineu n'hi ha unes 80 parelles. A pesar de la seva situació crítica, està catalogat en perill d'extinció. La població es recupera a poc gràcies a treballs de conservació. Sergio Couto és un biòleg de l'Institut Pirenaic d'Ecologia, depenent del Consell Superior d'Investigacions Científiques. Està encarregat per la direcció de l'espai protegit per confeccionar un atles de vertebrats per confirmar els escassos estudis existents, provinents dels anys 60 i 70. Ell s'encarrega de censar aus carnívors com la marta o la variada població d'amfibis, que inclou diversos endemismes, espècies que només viuen en zones molt restringides. Un dels punts de concentració és este estany, situat en un prat pirenaic. L'estany està molt a prop del monestir nou de Sant Juan de la Penya, construït al segle XVII, que suporta una important presència de visitants. Ara s'estan fent unes obres per incorporar un museu i un hotel dins l'àrea protegida. En l'actualitat, només el monestir vell rep una mitjana de 120.000 visitants a l'any. ¿Qué has encontrado? Este es un tritón palmeado, es una hembra. En contra de lo que muchas personas creen, los tritones son animales terrestres, pero una vez al año recorren grandes distancias para venir a reproducirse a las charcas, arroyos y los puntos de agua que van encontrando. Y esta es una de las especies que hay en el parque. Tenemos tritón palmeado, que es esta, tritón jaspeado, que es verde, negro y bastante más grande, la salamandra común y luego el tritón pirenaico, que es la especie más emblemática del parque en cuanto a los anfibios y también del Pirineo. Daniel Gómez també pertany a l'Institut Pirenaic i a més forma part del patronat del Monument Natural de Sant Juan de la Penya.
Este especialista en botànica explica que és necessari fer compatible la divulgació dels valors naturals amb el control de la pressió humana. San Juan de la Peña tiene un número muy importante de visitantes. Si lo relacionamos con el número de hectáreas del espacio protegido, el impacto es mucho mayor que en el Parque Nacional de Ordesa, incluso que en muchos parques nacionales. Hay varios cientos de miles de visitantes al cabo del año, concentrados en unas zonas muy concretas, en las zonas de los monasterios. Todo esto supone una presión muy fuerte que hay que controlar. Daniel ens descobreix algun dels tresors del paratge dins la frondositat del bosc mixt. Comencem per este monumental tiler, l'arbre de majors dimensions i el més antic de l'espai. Un exemplar especial, a més, per la forma y la disposició que ha adoptat damunt del terreny. Es un árbol muy ramificado, seguramente porque ha sufrido muchas roturas por caída de piedras de la pendiente, etc. Y entonces ha adoptado esta forma. Toda la parte central es de varios siglos de vida, a lo mejor 3 o 4 siglos. Y entonces ha lanzado ramas en distintas direcciones y hay que pensar en el equilibrio que supone la distribución de las ramas para aguantar la estructura del árbol y que no se venza por la pendiente. El tronco de este tilo tan grande constituye en sí un hábitat donde viven muchas otras especies. Por ejemplo, este lecho, el polipodio, podemos ver, es una planta que no tiene flores, tiene esporas. Aquí vemos los esporangios, que ya han tirado las esporas, y aparte vemos como el boj, la hiedra, un pequeño olmo, nacen en los mismos restos de madera de las partes muertas del árbol. Fajos, freixes, avets i alguns aurons, amb la peculiar fulla que forma part de la bandera del Canadà. Construeixen l'atapeït bosc de l'ambient eurosiberià. El principal valor florístic de San Juan de la Peña és la gran varietat de vegetació diferent que alberga en un espai molt reduït, d'apenas 200 hectáreas. Hay más de 900 especies en un monte que apenas rebasa los 1500 metros de altitud. Y para que os hagáis una idea, pues esto, 900 especies es la tercera parte de todas las especies que hay en la cadena pirenaica y casi la cuarta parte de las especies que hay en todo Aragón. De los endemismos más estrictos, por así decirlo, de los que viven en un área menor, hay dos que pueden significarse de forma especial, que crecen en las mismas paredes del monasterio. Uno que es el Petrocoptis hispánica, es una planta muy adaptada a la vida en las grietas, hasta el punto de que la manera de reproducirse, las flores, los frutos, mejor dicho, una vez que tienen las semillas maduras, se doblan y entierran en la grieta de la roca las semillas, promocionando así que las semillas encuentren ya un hábitat oportuno para que puedan germinar las plantas ya en el hábitat que ocupan. Una altra espècie rara però de distribució més extensa dins dels Pirineus és esta planteta anomenada orelladors, una relíquia de la vegetació tropical de l'era del Terciari que va sobreviure al període de les glaciacions. Este i altres valors del paratge fan que els investigadors demanen l'increment del nivell de protecció. Propugnamos que el San Juan de la Peña se ha convertido en un parque natural y que además su extensión abarque a toda la montaña y incluso al monte vecino, a la montaña Oroel, al monte Oroel, que es el monte de Jaca, y que presenta valores complementarios con los de San Juan de la Peña. Tornem als cavalls per seguir camí. La vegetació, com ens deia Daniel, comença a recordar els aires més secs que provenen del Mediterrani. La densa catifa de vegetació arbustiva creix adaptada a les temperatures més altes de la Solana, mentre els Pirineus queden arrere. El primer destí és el llogaret de Botalla. Els pelegrins aprofiten per a confirmar que segueixen la direcció correcta. Para la ermita de San Adrián no lo encontraremos fácil. Ahora ese señor dice que les le va a enseñar. Allí, ¿no? Sí, pero después ustedes tienen que regresar otra vez para coger el camino para de Ena. Coger el camino de Ena. Eso, sí, porque sí. les va una pista hasta la ermita y más abajo que hay campo. Y luego más abajo que hay campo, ¿verdad? Campo, sí. Y luego ya se une con el camino de Ena. Ya, eso, pero hay que volver. Hay que volver un poquito. Eso. Muy bien. Muchas gracias. Ojalá, venga pues, hasta luego. Hasta luego. Adiós. Está claro. Buenas tardes. Hasta luego.
¿Cuántos habitantes hay aquí? 15 o 20. 20 me parece que son. ¿Y de qué vive la gente normalmente aquí? De pasear. Del aire que viene de estas montañas. De los huertos y los campos de la agricultura. L'agricultura de la zona es basa en els camps de cereal i de ferratge per al ramat. Des del cel ens acompanya un Milà reial, un rapinyaire molt fàcil de veure a prop de nuclis urbans buscant aliment. Nosaltres busquem ara el poblet on acaba la primera etapa del camí, el poblet d'Ena. Per damunt dels sostres de pedra s'eleva la torre romànica de l'església de Sant Pere. Mentre les ovelles esgoten al prat l'última herba de la vesprada. Demà serà un altre dia. La jornada comença preparant el cavall per al camí que l'espera. Lynn, una nord-americana establerta a València fa anys, ens explica com cal extremar el manteniment de l'animal. El pobre caballo no descansa como es debido, ni come como es debido porque está fuera de casa. Y entonces haces lo mejor que puedas para que él esté cómodo. Porque si él está cómodo, te lleva. Si no está cómodo, te quedas a pie. El animal es como un atleta y necesita un entrenamiento anterior. Y una vez que ya inicias la marcha, lo importante es no sobrecargarlo, que haga paradas, que coma hierba a lo largo del día, y después un buen cepillado al final de la jornada y que descanse. Eso lo importante es que descanse. L'expedició abandona el poblet d'Ena on ha passat la primera nit. Els espera una dura jornada de camí. La major part dels genets provenen d'una mateixa quadra de Torrent, on va néixer la idea de participar en el camí del Sant Greal. Si jo es comencia a muntar una quadra en Torrent, el que passa que, clar, és que una quadra com la de CAI no n'hi ha, no? Perquè així tots els fins de setmana hi fem rutes molt boniques per el terme de Ribarroja, de Panisses, de l'Eliana, no? I és apassionant, no? Hoy en día va a ser la etapa, ¿eh? La etapa es larga, ¿no? ¿Cuántos kilómetros aproximados tiene la etapa de hoy? Alrededor de 40 kilómetros. 40 kilómetros. El camí ens posa per primera vegada en contacte amb el riu Gállego, un dels grans cursos fluvials de la conca mitjana de l'Ebre. Amb 215 quilòmetres de recorregut, naix a Portalet, a la vall de Tena del Pirineu d'Osca, i desemboca a Saragossa. Nosaltres seguim el curs fins a arribar al poble d'Anzánigo, on s'eleva un imponent pont medieval de 5 arcades. La primera documentació que es conserva d'ell prové de l'any 1045. Ara el travessen estos viatgers del segle XXI, com s'ha fet durant segles, a cavall. Un bon punt per a descansar i a veure els animals. Entre els genets trobem una altra mostra del caràcter multicultural dels participants amb Kai, nascut a un poblet pròxim a Hamburg, Alemanya, i resident a València en l'actualitat. La afición a mis caballos ha sido este pequeño, este niño, porque soy de un pueblo donde me he criado con caballos, se puede decir. Luego por mi trabajo no he podido montar caballo porque he sido marino de la Marina Mercante. Y luego cuando me he hecho mayor pues ya tengo más tiempo porque estoy jubilado de eso y ya he empezado otra vez a montar caballo. Una cueta blanca sembla refrescar-se en el riu mentre busca menjar. Des del cel ens vigila la silueta novament d'un Milà reial. Mentrestant, l'expedició reprèn la marxa per entrar al regne de los Mallos, un nom que té l'origen en una ordre del rei Pere I d'Aragó, que va atorgar a la seva dona el regnat d'este territori del Prepirineu d'Osca, que ocupa el terme de 8 poblacions. Una terra muntanyosa i agreste, on els passos per als cavalls es compliquen en el congost de la Foz de l'Escaleta i el Tubo de la Reina, noms en què la tradició popular recorda l'origen reial de la comarca. Les parets verticals d'estes formacions són també territori de voltors comuns. El plomatge blanc i groc ens anuncia la presència d'un carronyer més difícil de veure, un aufrany solitari que aprofita els corrents tèrmics del migdia.
és hora de dinar per genets i cavalls. La ruta... Ah, preciosa, el paisaje precioso. Hemos pasado un sitio un poco difícil, ¿no? Bueno, un par de ellos. Un par de ellos. Es complicado. Pero bueno, la verdad que Un lo par de hemos ellos pasado muy diario. bien, hemos disfrutado mucho esta mañana. No te olvides que no puedes respirar. El camí encara ens ha de descobrir el principal tresor geològic de la zona, els Mallos de Riglos, unes impressionants formacions originades per sediments detrítics de l'edat miocena. Pendents de fins 300 metres d'alt, se succeeixen en un paradís per als escaladors i els voltors, que tenen la base d'operacions en estos privilegiats miradors. Una altra fortalesa que domina la comarca va ser construïda per la mà de l'home. El castell de Loarre va ser edificat al segle XI en la frontera del regne d'Aragó amb els regnes musulmans. La fortalesa d'avançada militar en una missió de conquesta. Un punt d'observació a l'esquena dels Pirineus i Jaca que domina les planures de quasi tota la província d'Osca. En el castillo de Loarre se habla de ser la fortaleza románica mejor conservada que nos queda en Europa. Un castillo importante dentro de su categoría. Por supuesto, de la mayoría de estas fortalezas solo suelen quedar muros derribados o ruinas en la mayoría de ocasiones. Y aquí todavía conservamos las estructuras principales, Capilla Real y toda la parte militar donde aún vemos aquí a nuestra espalda torres y demás. La capella conserva una de les majors cúpules romàniques del món. La bona conservació de l'església i el castell han convertit Loarre en un escenari de pel·lícula. Ridley Scott va rodar així algunes escenes de l'última producció cinematográfica que ha dirigit. Se presenta aquí el director de artes y el director de la película, Ridley Scott, antes de que nadie supiese nada sobre esto. Estuvimos almorzando tranquilamente en el camping, en la terraza, luego con un todoterreno les enseñé un poquito todo el entorno, por supuesto el castillo y el entorno que nos rodea, ya que a ellos les interesa más la imagen exterior, porque en las dependencias que hay en el interior del castillo no cabía su equipo de cámara, simplemente en la Capilla Real, en la iglesia principal. Ahí sí se rodó una escena de un banquete. El rodatge de 3 setmanes es convertirà en uns 16 minuts de la pel·lícula ambientada en l'època de les croades, amb el títol The Kingdom of Heaven, que s'estrenarà a Espanya a partir de setembre. Dels decorats construïts només es conserva esta porta, que de moment serveix per a tancar els murs del castell i que ara servirà per l'entrada dels cavallers del Camí del Greal. La jornada acaba al poble d'Ayerbe, situat prop del castell, on veïns i autoritats municipals reben els pelegrins. Una cerimònia que es repeteix en les diferents poblacions per on passa el camí. La Asociación Cultural del Camino del Santo Grial va a hacer una entrega de una réplica del Santo Cáliz que hay en Valencia, que se van a estar distribuyendo a lo largo de las poblaciones que integran el camino. La ruta enfila ja la província de Saragossa. Els cavalls passaran per la capital aragonesa, Carinyena i Daroca. Després travessaran Terol per Montreal del Campo, Santa Eulàlia, Terol i Sarrión. Des d'allí la ruta entrarà ja en terres de la Comunitat Valenciana. El primer poble que visiten a les nostres terres és Barraques, a la comarca castellonenca de l'Alt Palància. Encara quedarà passar per Segorbe, Serra al Parc Natural de la Calderona i l'última etapa fins a València. Ha sigut dur, han hagut etapes prou dures, no? Però en il·lusió hem acabat. Els pelegrins són rebuts a les portes de la catedral pel canonge doctoral i celador de la capella on es conserva el Sant Calze. Així acaben 2 setmanes de viatge i més de 500 quilòmetres per terres d'Aragó i la Comunitat Valenciana. Un camí per reviure la recerca del Sant Greal.
Com han vist avui, el Camí del Sant Greal ha ocupat tot el temps de medi ambient. Volem dedicar l'últim minut al primer tram del recorregut, on s'uneixen els boscos del Prepirineu i les primeres taques de la vegetació mediterrània més acostumada a les elevades temperatures i a la solana. A cavall entre la neu del Pirineu i la Mediterrània, els deixem fins la pròxima setmana. Els esperem.